Accedeix al web dels Jocs Esportius Escolars, gep.cat. A la pàgina principal, selecciona l'esport Curses d'Orientació. Trobaràs tota la informació d'aquesta disciplina i per fer la inscripció, fes clic a Inscripcions. Accedeix a Playoff amb el teu usuari i paraula de pas. En cas de no recordar-ho, fes clic a Recuperar paraula de pas. Entraràs al teu perfil, on hauràs de crear la teva llicència i tramitar la inscripció. La llicència caduca cada nova temporada. Fes clic a Nova llicència. L'entitat ha de ser independent i la modalitat Curses d'Orientació. En aquest cas, seleccionarem a la Vi per participar en una cursa individual del grup d'edat que correspon a la participant d'exemple. En cas de voler participar en una cursa familiar, hauria de ser el pare, mare o tutor qui tramiti la inscripció a la cursa afegint els altres integrants. La subcategoria surt predeterminada pel CatSalut, en aquest cas, femení. A la part inferior apareix l'apartat de documents adjunts, que només has d'utilitzar en cas de ser esportista federat en curses d'orientació, ja que aquí, adjuntant la llicència esportiva federativa, es convalidarà l'import de la llicència del CEP. En qualsevol altre cas, no cal adjuntar cap arxiu. En aquest cas, no adjuntem res. Fes clic a Desar i Inscripció única. La llicència ja estarà feta i hauràs de seleccionar l'activitat a la qual et vols inscriure. En aquest cas, serà les curses d'orientació i la quarta cursa del circuit, però pots escollir-ne 2, 3 o les que vulguis del desplegable. Podem afegir el nostre esport ID si en tenim, si no, des del CEP te'n proporcionarem un. I clic a Pagar. A la pantalla inicial ara veuràs els pagaments pendents corresponents a la llicència i a la inscripció. En el cas de les curses d'orientació, només has de pagar la llicència si t'inscrius a totes les curses de la temporada. En cas de participar només en una o en algunes de les jornades, la llicència estarà subvencionada i, per tant, hauràs de fer clic a Pagar, però el cost serà 0 i automàticament se't retirarà el pagament pendent. Efectua els pagaments pendents fent clic a Pagar. En aquesta pàgina intermèdia pots comprovar l'import que correspon a la teva inscripció. Fes clic a Pagar i selecciona l'opció Pagament online i accepta. Continua amb el pagament i se't redirigirà a la pàgina de pagament. Una vegada hagis fet tots els pagaments pendents, podràs comprovar que ja tens la llicència i la inscripció a punt per participar en la competició.